i Moianès s'impliquen multitudinàriament amb la Diada, amb la concentració de 1.200 motards independentistes a Vic i 150 autocars per la manifestació de Barcelona. La capital d'Osona torna a acollir una nova edició de la Marxa dels Vigatans, amb la participació de milers de persones que van il·luminar el centre de Vic. Comença el curs escolar amb menys alumnes, i és que la xifra ha baixat lleugerament tant a educació infantil i primària com a secundària a les nostres comarques. Aquest dimarts us tornem a dir hola, Canal Taronja Osona i Moianès inicia una nova temporada basada en la informació, l'entreteniment i la innovació. Un any més, amb motiu de la Diada Nacional de Catalunya, l'Associació de Motors Independentistes i l'ANC de Vic han organitzat la 8a edició de la manifestació en moto de l'11 de setembre. Enguany, el mosaic fet amb les motos a la plaça Major de Vic entre les 8 i 9:45 del matí ha estat en forma d'estelada. Uns 1.200 motoristes vinguts de tot Catalunya han accedit a la plaça a primera hora del matí, seguint les ordres de l'organització. Un cop les motos han estat col·locades, s'ha donat el pas als parlaments. La coordinadora de l'ANC de Vic, Carme Vilaró, llegia el manifest, mentre que l'alcaldessa adreçava unes paraules als participants. Penseu que és una diada que tornarem a omplir Barcelona, com ara, que avui em deien que és un dels anys que potser heu vingut més motards. Tornarem a omplir Barcelona per celebrar el nostre gran dia d'11 de setembre. Tal com dieu vosaltres, que tingueu molt bona diada i gas cap a la independència. Pel que fa a la participació de la manifestació de l'11 de setembre de Barcelona, convocada per les entitats sobiranistes, prop de 150 autobusos van sortir d'Osona i el Moianès per participar-hi. Sent la d'Osona una de les comarques d'on acostumen a sortir més autobusos, sobretot a Vic, d'on en van sortir una trentena, una xifra superior a la de l'any passat. D'entre els assistents en va destacar la participació d'un gran nombre d'alcaldes i alcaldesses, així com de personalitats del món de la cultura, identitats i organitzacions socials de les nostres comarques. Evidentment, altra vegada, tot el país ha vingut aquí perquè és el dia que hem de demostrar qui som i també, evidentment, tot que és Osona i sobretot la ciutat de Vic. Ara els Segals acaben de fer aquí un gran pilar. I senzillament el que demostrarem una altra vegada és que amb un somriure l'únic que demanem és l'1 d'octubre votar i el que volem és la independència. Si no ho tinc mal entès, han sigut 8 els autocars que han sortit de Taradell, que evidentment com cap any d'aquests darrers anys ja ha fallat a aquesta cita i també ensopegant un dia fantàstic com és el dia d'avui, que no podia ser d'altra manera. Aquesta és una diada històrica, és la diada després de tenir la llei del referèndum, la llei fundacional de la República. Votarem el dia 1 d'octubre, avui és una mobilització brutal, espectacular, falta una hora per començar i ja som aquí un centenars de gent. El Lluçanès hi torna a ser abocat amb més de 5 autocars, amb els gegants, aquí tenim els gegants de Prats aquí al darrere, i estem molt contents perquè a més amb un somriure d'orella a orella, aquí commemorant la Diada Nacional. La jornada avui ha estat un èxit. Penso que un altre cop, per tantes més vegades, el poble de Catalunya i sobretot Osona ha demostrat que estem pel procés, pel dret a decidir i perquè el dia 1 d'octubre siguem tots capaços de poder votar, que és el desig que tenim tots plegats. Enguany, la convocatòria comptava amb 48 trams distribuïts en 4 zones, formant d'aquesta manera una creu. La de muntanya, de color verd, la zona de mar, de color blau, la zona del Besòs, de color taronja, i finalment els trams de la zona del Llobregat, de color groc. Osona ocupava els trams 107, 108 i 109 de la zona de muntanya, mentre que el Moianès va ocupar el tram 103 juntament amb la comarca del Solsonès, també del tram de color verd. Un cop acabada la jornada, entre la tarda i el vespre, els autobusos van anar tornant amb normalitat i sense incidències cap a les seves poblacions d'origen, igual que els milers de persones que van preferir desplaçar-se amb transport públic o amb cotxe particular.
La plaça Major de Vic ha tornat a ser la protagonista d'una nova marxa dels vigatans que no ha deixat indiferent a ningú. Persones d'arreu de la comarca es van acostar fins a la capital d'Osona per reivindicar l'anomenada Diada del Sí, en referència a la Diada de Catalunya i pensant, sobretot, en el proper 1 d'octubre. Centenars de torxes van il·luminar el centre de Vic durant l'acte que va finalitzar amb l'actuació d'Arnau Tordera, que va interpretar Venim del Nord, Venim del Sud, de Lluís Llach, al mateix temps que es desplegava una enorme pancarta amb un sí. Un referèndum d'autodeterminació amb una pregunta clara, binària, per un sí o per un no. I en cas de victòria pel sí, ahir també vàrem aprovar una altra llei, la llei de transitorietat jurídica, que el que ens permetrà és que Catalunya sigui una república, un estat de dret. Cada any fa venir pell de gallina a veure aquest acte de la marxa dels vigatans. Felicito a Òmnium, felicito doncs el nou director que ha portat avui aquest episodi de la història de Catalunya, però que demostra que Vic estem a punt, Vic volem votar i Vic el que volem és decidir pel nostre futur. De nou, com diem, un nou èxit, que tornem a estar tots aquí, tots plegats, al voltant d'aquestes 1.000 torxes, 5.000 persones, moments molt emocionants, especialment al final amb aquest Arnau Tordera i amb aquest sí gegant que hem vist aquí. I el resum és el sentiment de tot plegat que podem arribar a pensar. La gent ho hem de viure en primera persona, això. Fa més de 300 anys que es va signar el Pacte dels Vigatans i seguim reclamant memòria, respecte i llibertat. Aquest reclam dels narradors iniciava la 15a marxa dels vigatans, que continuava amb el repàs històric cantat, Misèries i dissorts de la Guerra de Successió. Amb la plaça de Vic totalment il·luminada, va entrar en escena el rei Felip V, que va aparèixer a sobre d'un toro gegant i va amenaçar la convocatòria del referèndum. Més endavant es va fer el diàleg de compromís, que va anar a càrrec de l'homenatjada d'enguany, la ninotaire Pilarín Vallès i la jove Sílvia Achama. Juntes van encendre el decret de nova planta. La marxa dels vigatans va finalitzar amb crits d'independència i el cant dels segadors. Una hora abans de l'inici de la marxa es va fer l'acte d'inauguració del monument en homenatge a Bac de Roda, que està situat al davant de l'església del Carme. L'escultura és un quadrat de més de mig metre d'alçada, dividit en quatre barres que representen la senyera. En els laterals es pot llegir la frase que Bac de Roda va pronunciar abans de morir: "No em maten per ser traïdor, ni tampoc per ser cap lladre, sinó perquè he volgut dir que visqui sempre la pàtria." Aquest monument sorgeix justament de la idea de baixar un monument a terra, de convertir un monument en una cosa més propera, que no estigui per sobre del poble, sinó al contrari, que estigui en el poble, que estigui a la terra. I què més que una persona que s'estimava tant la terra que baixar-li un monument i fer-lo nostre des d'aquí. L'equip de govern de l'Ajuntament de Vic, així com diverses entitats i institucions, van fer la tradicional ofrena floral a la placa de Bac de Roda diumenge a la tarda. L'acte s'inclou en el marc de la Diada de Catalunya a Vic. Canal Taronja també va participar a l'ofrena amb la directora general del grup Taelus, Pilar Gonyi, i la directora de Canal Taronja Osona Moianès, Isabel Campos, entre d'altres treballadors. El Ball de l'Àliga, un pilar dels segals d'Osona, i el Cant dels Segadors van cloure l'ofrena floral. A continuació, l'eurodiputat Ramon Tremosa va oferir una conferència en què va donar la visió del procés independentista més enllà de Catalunya. Vull dir coses boniques i coses que Catalunya ha fet molt bé i que a la premsa de l'any no són valorades, però en canvi a la premsa mundial són molt valorades. Avui, per exemple, el setmanari més influent de Brussel·les, Politico Europe, ha penjat un magnífic article amb una magnífica col·lecció de fotografies dient que els independentistes catalans són els campions mundials de les manifestacions pacífiques. Sota el títol La llum de la llibertat, la ponència de Tremosa va ser esperançadora, ja que el procés independentista és, segons ell, pacífic, únic i festiu. Les comarques d'Osona i el Moianès han començat aquest dimarts el curs escolar amb menys alumnes. I és que la xifra ha baixat lleugerament tant a educació infantil i primària com a secundària.
Si ens fixem en les xifres, el nou curs ha començat aquest dimarts amb un total de 23.783 alumnes d'infantil, primària, ESO i batxillerat a la comarca d'Osona, mentre que 1.685 ho han fet a la comarca del Moianès. Segons dades facilitades pel Departament d'Ensenyament, la xifra és lleugerament més baixa que l'any passat, quan concretament hi havia 23.859 alumnes a Osona, 76 més que enguany, i 1.790 al Moianès, els que signifiquen 105 més que aquest curs. Pel que fa als grups d'ensenyament infantil i primari, Osona compta aquest curs amb 749, dos menys que el curs anterior, mentre que el Moianès compta amb 70, en aquest cas perdent-ne un en comparació al curs 2016-2017. En el cas de secundària, aquest curs en total hi ha 6.573 joves a les aules de la comarca d'Osona, 57 menys que el curs passat. La comarca del Moianès, per la seva banda, compta aquest curs amb un total de 373 alumnes, 60 menys que el curs anterior. Osona comença el curs amb 257 grups d'ESO, 11 menys que el curs anterior. El Moianès, en canvi, manté els 18 grups de secundària del curs passat. En definitiva, el curs 2017-2018 s'estrena a les nostres comarques amb un descens general d'alumnes i de grups d'ensenyament infantil, primari i secundari. Per altra banda, les novetats a les comarques d'Osona i el Moianès per aquest curs passen principalment per l'estrena d'un nou cicle formatiu de grau mitjà de conducció de vehicles de transport a l'Institut de Vic i un altre grau superior al mateix centre de Laboratori d'Anàlisi i Control de Qualitat. A banda, però, pel que fa a P2, l'escola Les Queix 0 al Moianès, llevant de Monistrol de Calders, s'incorpora al Pla Experimental d'Educació Infantil de primer cicle. Finalment, pel que fa a les noves construccions, l'escola Emili Teixidor de Roda de Ter preveu estrenar a finals d'any la nova escola, cosa que també faran en un futur pròxim els alumnes de l'Institut de Gurb, que cada vegada estan més a prop de deixar els mòduls prefabricats després que el govern de la Generalitat hagi aprovat la construcció del nou edifici de l'Institut del municipi. Aquest dimarts us tornem a dir hola. Canal Taronja Osona Moianès inicia una nova temporada de programació que aposta sobretot per la informació, l'entreteniment i la innovació. Enguany es consoliden espais estrenats la temporada passada, com el Termòmetre, la Plaça i el de Tot i Més. De dilluns a divendres s'oferirà una graella variada i completa que obre cada dia a les 8 del vespre l'informatiu, amb les notícies més destacades del nostre territori, que tindrà repetició a les 10 i les 12 de la nit. Després de l'Infotronja, cada dia s'estrenarà un nou contingut a un quart de 9 del vespre, que tindrà una altra emissió a les 10:15 i les 12:15. El dilluns és el torn del Targeta Taronja, l'espai de debat i anàlisi de l'actualitat esportiva estatal i comarcal. Cada dimarts visitarem una plaça diferent dels municipis de les nostres comarques per descobrir un personatge rellevant. Els dimecres tindrem la tertúlia La vida és taronja, on es tractaran temàtiques diverses i originals. Dijous mesurarem la temperatura de l'actualitat d'Osona i el Moianès amb el termòmetre i aprendrem aspectes de la salut i el benestar amb el magazín de Tot i Més. I el divendres, a partir de 8:45 del vespre, és el torn de l'Anem per Feina, el debat en què diferents empresaris tracten temes de diferents sectors. D'altra banda, Canal Taronja seguirà apostant per fer reportatges dels actes culturals i lúdics més importants, dins l'espai en imatges i arrels, aquest últim amb emissió els dimarts. A més, coneixerem les activitats que es porten a terme a les comarques d'Osona i el Moianès amb el programa Gent de Casa, que s'emet els dimecres. Pel que fa a la xarxa, tots els programes es poden veure a la carta de manera fàcil i àgil a la nova pàgina web www.canaltaronja.cat/Osona, on també es pot seguir la televisió en directe gràcies al nostre servei en streaming. A més, també pots seguir Canal Taronja a través de Twitter i Facebook.